Benvinguts a Parlem en Valencià. En aquesta sessió anem a treballar els castellanismes més comuns. Primer vos mostraré la paraula malament i a continuació la correcta. A més, afegiré una oració perquè resulti més fàcil. Comencem! No es diu xaleco, sinó jupetí. Li he comprat al meu nòvio un jupetí per a quan refresque este estiu. Le he comprado a mi novio un chaleco para cuando refresque este verano. No es diu terciopel, es diu vellut. Este abric tan suau es de vellut. Este abrigo tan suave es de terciopelo. No es diu escaparat, sinó aparador. La dona de la papereria sempre adorna l'aparador amb molts detalls. La mujer de la papelería siempre adorna el escaparate con muchos detalles. No es diu xaflà, sinó xamfrà. Hem quedat en l'edifici que fa xamfrà a les 7:30. Hemos quedado en el edificio que hace chaflán a las 7:30. No es diu cercaníes, sinó rodalies. Ahir vaig agafar el rodalies per acostar-me a la teva oficina. Ayer cogí el cercanías para acercarme a tu oficina. No es diu andén, sinó andana. La setmana passada vaig perdre el tren quan vaig arribar a l'andana. La setmana passada perdí el tren cuando llegué al andén. No es diu apeadero, sinó baixador. Vam arreplegar a la meua cosina en el baixador de la nostra ciutat quan tornava de viatge. Recogimos a mi prima en el apeadero de nuestra ciudad cuando volvía de viaje. Si vols aprendre valencià català, subscriu-te al canal. Fins a la pròxima!